Bon dia, estimades, estimats. Soc en Guillet Sáez, membre de l'equip de comunicació de la UPA Pilar Magdalena. Avui parlarem amb la Pepita. Pepita, qui ets i com et presentaries? Hola, bon dia. Soc la Pepita Lanau i soc, com molta gent, una antiga feligresa de la parròquia del Pilar, d'aquella vella tan boniqueta que era. I ara col·laboro a la UPA Pilar Magdalena. Estaves, com jo, a l'antiga església del Pilar, avui estàs a la nova església del Pilar i col·labores amb la UPA. Jo et preguntaria en què consisteix aquesta col·laboració i per què te vas apuntar a fer-ho? Doncs mira, col·laboro amb la UPA perquè hi ha molta feina a fer. I me vaig apuntar a aquesta parròquia perquè era la continuació de la vella. Allà em trobava molt bé i aquí continuo trobant-me molt bé. Pepita, en què consisteix aquesta col·laboració? La meva col·laboració consisteix, primer, amb el grup d'Espai Orant que fem cada dimarts, que es tracta d'un grup de pregària, cants i meditació, que fem cada dimarts, ho fa un grup diferent. I jo col·laboro amb el grup de la germana Mercedes, que ho fa molt bonic, molt bonic. També col·laboro a la litúrgia de cada dia i de caps de setmana. També col·laboro a la pastoral sanitària, que consisteix en visitar els malalts. I col·laboro amb tot el que cal de la sagristia quan falta algú. Déu-n'hi-do, Pepita, quin seguit de col·laboracions. Jo ara et preguntaria què li voldries dir a les persones que veuran aquest vídeo. A les persones que veuran aquest vídeo, sobretot si són grans com jo, que han passat una temporada tan dolenta a causa d'aquesta situació de la pandèmia, que s'animin, que ja és hora de sortir al carrer i trobar-se, venir aquí a la parròquia, a venir a trobar-se amb els germans, sobretot a l'espai d'oració dels dimarts, que fem lloança, cant al nostre Senyor Jesucrist i a la seva mare, Maria, que és també mare nostra, i ella ens consola a tothom. Perdoneu, he dit que l'espai d'oració era dimarts, no, m'he equivocat, és dilluns. Abans ho fèiem dimarts, però ara ho fem dilluns. Us animo que vingueu.